pantalla municipal de Biblioteques de Badalona. Avui farem un taller i en aquest cas, com que hem llegit abans El árbol de los recuerdos de Rita Tekentrup, el que farem serà les nostres plantetes. Plantarem llenties. Mireu, també si teniu cigrons o faves seques, qualsevol llegum us servirà. Per això necessiteu llogurs buits, vasos, cotó, el que jo tinc és el de la cara, per tant qualsevol serveix, o paper de cuina també us podria servir. I, per suposat, aigua. El que hem de fer simplement és obrir el cotó o el paper de cuina el farem una boleta i en aquest buit que ens queda posarem unes quantes llenties i les picarem a dins del iogurt i posarem una miquetona d'aigua que quedi mullat però no empapat del tot. I així anirem fet a poc tots els envasos que tinguem. Posem el cotó, obrim, posem les llenties i una miquetona d'aigua. Si ens passa com ara que he posat més aigua de la que calia, doncs li passem una miquetona d'aigua a l'altre iogurt. Veieu el que ens sobra? Tot s'aprofita. I li acabem de posar la que necessiti. I aquest últim. Obrim el cotó. Agafem unes quantes llenties. I fiquem dins del iogurt. Una miquetona d'aigua. I ja està. Ja ho tenim. D'aquí a uns dies veurem com van creixent. Si voleu, tot i que jo ho he fet més que res perquè no es vegi la marca, podeu posar-li un paper al voltant i posar què és el que heu posat, si és llentilla, si són cigrons, o el podeu decorar com vulgueu, amb portoladors i paper. I així ja ho tindreu. D'aquí a uns dies us ensenyaré com van creixent les meves i a veure si vosaltres a la xarxa em dieu i m'envieu fotos de com van creixent les vostres. Moltes gràcies i fins la propera!